Bon dia, avui és Sant Jordi i hem de comprar roses. Bueno, doncs ja les tenim. Una per ma germana, una per ma mare, una per la Laura i una que crec que li ha comprat el Jan a la seva mama. I amb una mica de sort l'any que ve en comprarem pel que ens espera. Però si és nen, doncs no li podem comprar una rosa. Ja veurem. La setmana que ve sabrem el què. Bueno, doncs resulta que avui tinc un dia molt liat. Però m'he tirat una hora netejant, m'ha vingut un comercial i m'adono que són les 11:30. Encara tinc que contestar tots els emails, tinc que fer comandes i és Sant Jordi. Així que jo agafaria i me n'aniria. He anat a fer uns recados, he anat a buscar un pòster i uns fulletons. Mataró està impossible, en cotxe. Normalment hagués anat en bici, però com que em fa mal l'esquena. Actualització. Em fa molta ràbia tindre que estar a la botiga avui. Està passant tothom pel carrer, tothom amb flors, tothom amb roses, i jo aquí tancada a la botiga i tinc molta feina a fer. I m'he donat el pitjor, m'he donat compte que avui fent les 2 hores així no sortiré perquè tinc que fer més comandes. Quina ràbia. Com que ma germana ja no viu aquí i no sé quan tornarà, aquí tens la rosa. Apa, te l'enviaré per WhatsApp perquè no sigui que vinguis d'aquí un mes i ja te la trobis tota pensida i... Què portes al cap? Una corona. Això és una corona. I això que tens aquí? És una capa. Molt bé, carinyo, que guapo. Tenim una veïna que baixa les escales cada matí amb unes sabates de tacons. 6:30, 7:20. A les 6:30. 7:20. No, abans. Avui abans, perquè a les 6:30 ja estava despert fent gimnàs. I baixa saltant a peu coix amb una pesa de 20 quilos a cada mà, perquè si no entenem com pot una persona humana fer tant de soroll baixant les escales. Sisplau, veïna. Sí. Per favor, és una crida a totes les veïnes. No ho feu, hi ha gent que dorm. Feliç Sant Jordi, tititona! Què t'agrada? No? No he tingut temps. What my book? I want my book. Catxamonyo. Aquesta tarda. Un e-book, encara que sigui un e-book, de l'App Store. Aquesta tarda anem a donar la volta. De l'e-book store. El Jan s'ha de despertar de la siesta, però tenim una mica xungo. Sí. Per què? Perquè mira quina cara ha dormit. Jan, ets el Sant Jordi o ets un drac? Què vols ser? Drac o Sant Jordi? Jan, ara li portaràs una cosa a la mama. Que és un secret, vale? És un secret? Què és? És això d'aquí. Sí? Li farà hilo. Mira. Es posarà contenta? És un secret, Xxt. Vinga, porta. Que anàvem per un iuiur i ens hem passat la parada. No, que està aquí. Està aquí. Mireu, ens han regalat una cosa de... Hola, ¿sabes lo que es este brazalete? No sé lo que es este brazalete, pero no quiero que me lo expliques. Canvi. Aquí estem menjant un iogurt, jo gelat i el Jan normal, amb molta fruita, que li agrada molt. I de fons tenim un grup que ens posa musiqueta. I el Jan balla, el Jan... És un iuiur de maduixa, mango, pinya, kiwi, nabius i mora. Mira, s'ha trencat. No, tranquil, no és la teva, va. A veure com menges? Perquè la noia només ens ha posat una mora. I a mi un gel. I a ella un gel. Què és bo? El Jan té un cul moreno i sexy. Què és això, Jan? Gegant. On està?
Què és això, Jan? Un pa, un gegant Hola! i un pa. On va? Va a fer un passeig a comprar unes roses? La Maria, mama, que ha sortit un gegant. Vale, va, anem a dir-li. Però bueno, vosaltres què diu que això és? Què dius? Hem arribat. No n'hem arribat. Seguim? Vale. T'aviso, Tu tranquil, descansa, relaxa't. Qui és? Deixa'm-el veure. Mira. Qui és? La meva amiga és Sant Jordi. Fa clar que és Sant Jordi. La teva amiga és Sant Jordi. A veure... És que es diu Jordi. Va. A veure, costa molt. És que es diu Jordi, el germanet. Ara! Oh, Jan, mira què tenen aquí. Què tenen? Què és això? Què és aquest animalet? És el caulet. Molt Mira. bé! Què vols? Això és pomfonar. Això per què és? Per fumar. Espera, per fumar no, això és per encendre allò de la pudor dels mosquits. Escolta'm, jo entro a l'avi a collir verdures de Iaies i nets. I l'avi li passa un enciam, Peppa Pig li passa i un enciam a la dinosaures. Peppa, veus? Estan collint les verdures, veus que n'hi ha moltes, com que nosaltres aquí. Que menjaven, que estaven, vivien a la selva i menjaven. Què et sembla? És una mica de sensació de sala de telefonistes. Guai, una mica més. Hi ha una cosa dins de l'enciam. Els que volaven. Què hi ha? I una pilla. Ah, sí, li havien donat xupeta, Jan. Sí, va tard aquest gegant, Oi que va tard? Sí. Va tard aquest gegant. Tant que sí. Què? Som aquí. Sec aquí? Sí. On? Vols dir que hi cap aquí el papa? Sí? Ara sí. Ara sí podem posar aquí el papa. Passen molts gegants, 50 gegants. Cuidado, Miguel. Avui passen molts gegants. I està tot el carrer tot bé. Està coneixent molta gent que no coneixia. Quanta canalla que tens? Són alumnes dels tallers de plaster. Buenas. Estic de 4 mesos, però m'ha sortit la panxa. La cigroneta està protestant. Quina passada, no? Aquest és nou, no? Aquest és el gegant de Santana. Sembla que l'han canviat. És nou i modern i guapa, no? Més o menys. Bueno, la d'abans era molt llesta. Sí, aquesta és molt millor. En realitat és una de diademes. No, però posa-li rotllo Rambo. Ja pots anar a matar japonesos. Aquí a Mataró tenim un gegant que és un cura rotllo Steve Jobs. Sí o no? I tanca la rua la família Robafaves. La Toneta, el Manaló, la Geganta i el Robafaves, el gegant més fort del món. Els que porten xupets, ja no Robafaves. Mira, papa, mira, papa. Quina cara fan Robafaves? I aquí.
quina cara fan quan l'agafava? Sí, en sèrio, què fa? Sí, en sèrio? L'agafava.